Diu la llegenda que la campana de l'ermita d'Alfés té el poder de trencar les tempestes i assegurar les collites. Per això, el rei la va voler comprar. Aneu a Alfés i compreu la campana. Aquesta és la clau del tresor de la campana. 500 anys de condemna pels lladres. Les seves ànimes no seran alliberades fins que algú trobi el tresor. Això és el que l'has sabut tu. Espera. A on? Pel·lícules sobre. Jo? Quan? Fes un, no? S'han penjat els ordinadors. A mi també. A mi em surt un missatge. Som els lladres del tresor de la campana. Avui es compleixen els 500 anys de la nostra condemna. No podrem descansar fins que algú trobi el tresor i desfaci el malefici. Ai, home, que fort! Algú ens està gastant una broma! Vosaltres sou els nostres descendents i ens heu d'ajudar. Ei, va, seguim la broma! Preguntem què podem fer per ajudar-los. Què podem fer per ajudar-los? Seguiu el mapa i trobareu el tresor. Mireu, ha sortit un mapa per l'impressora. És el mapa del tresor de la campana. Un altre missatge. Les vostres motxilles marcaran el camí. Qui m'ha pres la motxilla? Jo tampoc tinc la meva. Han desaparegut totes! Ho hem de dir a senyoreta. No sortirem fins que no apareguin les motxilles. Han sigut els lladres del tresor de la campana. Ens han enviat un missatge per l'ordinador. I ens han donat un mapa per trobar el tresor. No em sembla gens de bé. Tot això és una broma de mal gust. I ho penso dir als vostres pares. Doncs és veritat, senyoreta. Hi érem tots i tots ho vam veure. Això em sembla impossible. I aquest mapa? A veure, on és el mapa? Però què dieu? Si això és un paper en blanc! Això és l'ermita. I aquí hi ha la cova. Sí, hi hem d'anar. Però que no ho veieu? Que no esteu veient que és un paper en blanc? Au, vinga, seieu totes al vostre lloc. Només és un paper en blanc. Està clar que la senyoreta no pot veure el que hi ha al paper. Ho haurem de fer sols. Si no trobo la motxilla, me'n caurà una de bona. I a mi hi tinc tots els llibres a dins. Està bé, tu, Georgina, agafes el mapa de la paperera. Quan sortim, anem a buscar una llanterna i ens trobem a l'ermita.
No direm res a ningú, La senyoreta ni els pares. Jo també vull vindre. Guardarem el secret. Està bé, i ara fem veure que no passa res. I la clau! Hem d'agafar la clau! Ho faré jo. Em portaré el quadre a casa i treuré la clau. Vinga, a la una, tots a l'ermita. Georgina, quina hora és? La una en punt. Qui falta? Em sembla que ja hi som tots. I també han vingut els petits. Al final no ens descobriran a tots. És que nosaltres també volíem ser. Jo vull la motxilla. I jo també. Jo he portat la pila. Jo no em vull quedar sol. Jo ja tinc la clau, Anem, que farà tard. Anem! Em sembla que és cap allà. Sense córrer i tots junts. I sense fer soroll.